Rap Ràdio presenta Tocats pel català amb Mercè Porqueres. Coneix nous parlants de català d'arreu del món. Benvinguts un dilluns més al programa de Tocats pel català. Aquest espai on conversem amb gent que ha decidit aprendre el català per diversos motius. Avui ens connectarem en seguida amb la Carolina, però abans saludo com sempre a la Mercè, que ja la tinc aquí i que encara està morta de fred des de la setmana passada perquè allà a l'Argentina és hivern. Quan és hivern fa fred. Clar. I és normal. Clar, però és que el teu hivern és el meu estiu. Exactament. Sí, és que aquí va canviant, oi? Doncs, Mercè, Del món. precisament allà a l'Argentina és hivern, però avui ens connectem amb una argentina que està vivint l'estiu de Barcelona. Així que ens connectem ja amb la Carolina Moyano, que ella és del Paranà, nascuda a la ciutat d'Ushuaia, i actualment, com bé he dit, doncs, viu a Barcelona. Benvinguda, Carolina. Hola. Hola, com estàs? Bé, amb molta calor. Home, tu diràs, aquests 30-31 graus que fan aquí a la capital catalana, Déu-n'hi-do. Sí. Com estàs? Bueno, molt bé, ara estic de vacances per el pont. He vingut a Madrid amb el meu xicot i la meva cosina, que també està de vacances. I, bueno, aquí gaudint una miqueta. A Madrid, que valenta. De Barcelona a Madrid a l'estiu. Bueno, si t'agrada la calor, doncs vés a Madrid. Bueno, m'agrada viatjar. Doncs, Home, bueno, quan podrem. I Madrid és molt maco, hem de dir. Sí. I la setmana passada vam estar a Granada i feia 39 graus i, bueno, això era l'infern, però preciós. Jo crec que... Tu diràs, jo crec que la Mercè ara mateix preferiria estar a 39 graus que a graus sota zero, tal i com està allà a l'Argentina. Però ja passarà també, Tot passa, noies. Tu suposo que has viscut també els hiverns de l'Argentina. Explica'ns una mica la teva història. Carolina, com arribes a Barcelona? Com i quan comences a estudiar el català i per quins motius? Bueno, la meva mare sempre ha tingut la idea d'anar a viure a Europa, precisament a Itàlia, perquè tenia una cosina vivint. I, bueno, la vida després ens va, portar a Barcelona perquè ella volia vindre a viure aquí per tenir una oportunitat, un futur millor i, bueno, amb 18 anys va decidir que ens veníem a viure aquí. Doncs als 17, crec, 16-17, vaig empezar a estudiar el català perquè la meva mare em va dir si vas a Barcelona i vas a la universitat hauràs de aprendre el català perquè els professors parlaran en català. Doncs vaig anar al Casal de Catalunya i em va agradar molt aquesta llengua. El primer dia, em recordo, no entenia res. Diu, ai, aquesta senyora què diu? I després, sí. Sí, que podríem dir que una anècdota que tens tu amb el català és precisament que al principi no entenies absolutament res, tu deies on estic i ara mira't, parlant un català esplèndid. Moltes gràcies. Has vist? Moltes gràcies. Què et sembla, Mercè? Sí, le preguntem. Clar, doncs vinga, fes les teves preguntes, va, que jo sé que t'agrada. Nosaltres volem saber si ja, quan has començat a parlar en català, si tens alguna anècdota envers parlar en català. Sí, bueno, quan vaig vindre a viure a Barcelona, jo no coneixia res, doncs estava buscant un carrer, el carrer Aragó. Doncs, clar, jo no parlava català perquè em donava vergonya al principi, doncs ho deia en castellà, la calle Aragó. ¿Dónde está la calle Aragó?
i la gent no m'entenia. I jo decía, però si parlem en la mateixa llengua, l'espanyol, i no, i que no. I la Caixa Aragón, i me decían, no tenim ni idea. I me decían, la Caixa Aragó. I jo, bueno, mira, deixa-ho, moltes gràcies, però, bueno, ja... Perquè no teníem Google Maps ni res. Clar. I la Caixa era el banc. I, claro, Caixa no m'entenien res. Sí, I clar, la caixa claro. argentina. La vostra ella argentina, que és... Exacte. I la nostra ella catalana. Clar. Que fort. Sí, Que i graciós. això deia, però si és la mateixa llengua, però no. No. No ho és, I això, no ho és. sí, no, molt bé, molt bé. Me'n recordo una altra anècdota que a la universitat el primer dia ens va dir, perquè tots els alumnes són una mica internacionals, doncs el professor va dir, bueno, tothom m'entén català? I, claro, havia gent que no. I diu, bueno, si no hablan todos catalán, hago la clase en castellano. I jo pensant, i jo per què vaig estudiar en català? Això ho pensem tots els catalans Exacte. quan som 70 estudiants i només n'hi ha 3 que no parlen el català, que ens canviïn la classe i la facin tot en castellà, és com... Escolta, però que els ajudaràs a aprendre aquesta gent el català, una llengua nova. Clar, però hi ha gent que va d'intercanvi i ve de Madrid o de Granada o del nord i no saben. I només venen per 6 mesos. I a vegades... Però, si no... Nosaltres sempre diem, de tots els llocs del món, si vens a Catalunya, informa't bé. Clar. I també aquí a Catalunya es fan moltes classes en anglès, en el sentit de que si vens de fora pots trobar l'inventari de les assignatures que es facin en anglès o en castellà per deixar i per seguir que les classes que es fan en català es puguin seguir fent. Clar, però són coses complicades, jo ho entenc, evidentment, però sí que és veritat que tenim aquest pensament de dir, jolín, però jo vull fer la classe en català, saps? Però bueno. Sí. Però, bueno, també ens cuiden els de fora, i això està bé. Sí, evidentment, aquí a Catalunya sempre ens diuen que som molt amables i molt acollidors i també que la pela ens tira cap a casa. És a dir, que som una mica ratilles amb aquest aspecte. Això és el que ens solen dir. Sí, però està bé. Ara també, cuidem la pela. Sí. Per aplicar-la bé. S'ha de cuidar. Exacte, Mercè, tu ho has dit. Exactament. I dit això, Carolina, quina és la teva paraula preferida en català? Bueno, mira, he estat pensant i no tinc cap paraula, i no volia inventar res. Però hi ha una cosa que m'ha encantat, que m'ha deixat flipant, els correfocs. És una cosa que jo vaig dir, aquesta gent està totalment loca. Boja, perquè és una gent que són un grup, una colla, que surt al carrer amb un vestit especial perquè porten focs artificials en un pal i los encenen, i són 10 persones, 15 persones i ho encenen tots a la vegada, al costat de la gent, i corren pels carrers estrets, i és una màgia. A mi m'agraden molt els correfocs. I tu t'hi poses? T'hi poses als correfocs? Sí, me poso amb una jaqueta texana i amb barret, i sí, m'encanta. Jo els hi tinc por. Molt bé, Carolina. Jo els hi tinc por, jo els hi tinc molt de respecte, jo els miro des de lluny, la gent que hi vagi, però és que jo sentir les cremades aquí, les espurnes... No. Jo ho deixo pels valents, això, com la Carolina. Ai, no, a mi m'agrada moltíssim. És un La punt primera d'integració. vegada vaig gaudir... Digues, Carolina, digues. I la primera vegada vaig estar a Cervera, que és un poble supertradicional i hi ha molta tradició de bruixes, de cases cova i preciós. Un poble com medieval, superantic. Màgia, tota màgia. És el teu poble preferit de Catalunya? Sí. Que maco. Sí. O sigui que tires més cap a Tarragona, tu?
Bueno, Girona, Cadaqués m'agrada molt també. Sí, a Lleida vaig estar un par de vegades i també. Que xulis. Sí, sí, Molt bé, però bueno, Carolina. Cervera té una cosa especial per la història. Per la història i la tradició, ja veig que les tradicions catalanes t'agraden, oi? Sí, sí, I els sí, castellers, no sol fer aquesta pregunta, però què en penses dels castellers? Perquè, clar, nosaltres creixem ja sabent què són els castellers, però jo crec que la gent quan els veu deu flipar per primera vegada. sí. Molta angoixa, molta angoixa. Jo ho passo malament, perquè està molt alt i a la punta, bueno, no sé com es L'enxaneta. diu, exacte, hi ha un nen o una nena molt petita. Ja. No, és meravellós, però no ho passo bé, no gaudeixo, me da moltíssima angoixa. Ja, no, ens passa, però han sigut És una tan pocs tècnica, els també. accidents, o sigui, realment mortals, Clar. només ha hagut un així registrat, i al final és com una tradició segura, vull dir que no... Sí. Però igualment es passa malament, sí, vull dir, sí. Estan entrenats, Estan molt entrenats, sí. molt entrenats, sí. Sí, Molt bé. però això és necessari a la pinya. Perquè Molt, molta és gent- imprescindible. Molta gent diu, a sota no, que he de mirar, no, però la pinya és imprescindible. És una mica una al·legoria Però també Valentina, a la força del poble, als castellers, a la unió del poble i la pinya des de sota cuidant com sempre. O sigui, a mi em semblen una meravella. Més que els correfocs. És que els hi tinc una mica de pànic, els correfocs. totes dues. Però sí que és veritat És maco que parlar de cultura catalana. les tradicions catalanes són molt de l'arrel. I m'agrada quan ens trobem amb un tocat que ens diu, ostres, mira, doncs com tu, no tinc una paraula preferida, però sí que m'encanten els correfocs. I he de dir que la paraula correfoc en si ja és una paraula xulíssima i preciosa, molt catalana també. O sigui que... Que guai. Sí. Doncs, M'encanta. Carolina, última pregunta, per conèixer-te una mica més. Què és el que vas estudiar? Aquí i a on? A quina universitat? A la UB jo estic estudiant, que encara estic estudiant, Molt bé. Belles Arts, perquè vaig començar, ho vaig deixar i ara fa 4 anys ho vaig retomar un altre cop, sí. I bueno, aquí estic, me queda el treball final. Molt bé, I ja està. que xulo. I de què faràs? De quina disciplina? Escultura. Escultura. Que guai. Sí. Que maco, Estic fent Carolina. una campana Que xulo. de fang, representant quan a la Guerra Civil els militars robaven campanes per fer municions i doncs, bueno, hi ha un poble a Huesca que ells el que van fer és treure la campana, la van enterrar i la van deixar ahir per molt de temps i quan van anar els militars ells hi van dir no, aquí ja l'han robat, no la tenim. Molt llestos. Doncs tot el poble va guardar el secret, va estar en silenci i quan vaig a terminar la guerra la van desenterrar i la van tornar a posar. Uau. I tenen això del seu poble, del seu mateix, la unió, als arrels, perquè, també... I això me va impactar molt, doncs jo vaig fer una rèplica d'aquesta campana en fang, commemorant aquesta història, doncs la vaig fer en fang perquè com la campana era de ferro, no em surt ara en català el nom, de hierro fundido. Ferro forjat, crec que és. Forjat. Això, la meva es va transformar en fang per tot el temps que ha estat a terra. Ostres, que xula la metàfora aquesta, la veritat. Molt xulo. Huesca, sí? Huesca, sí. A Huesca, ha dit, A sí? Huesca. A Huesca. Que un poble xulo. preciós, Morillo de San Pietro. Preciosa la història, preciosa. Gràcies, Carolina. Doncs, Carolina i Mercè, ho hem de deixar aquí,
perquè ja se'ns està fent una mica tard de temps, però ha sigut un verdader plaer conèixer-te, Carolina, i quan tinguis la campana acabada i entregada, aviam si pots venir aquí a presentar-nos-la i explicar-nos aquesta història. D'acord? Moltes gràcies. Molt bé, que vagi molt bé per Madrid i per totes les vacances que facis. Moltes gràcies. Adéu, Mercè, no passis molt de fred, Gràcies. Adéu, adéu. I a vosaltres gràcies un dilluns més per ser-hi com sempre. Ens veiem la setmana que ve. Adéu.